L'artista Erwin Bechtold ha rebut al Casal Solleric el Premi d'Arts Plàstiques Champ del Rotary Club de Palma. Es retroba així amb una Mallorca que li és propera, ja que hi ha realitzat múltiples exposicions, com la retrospectiva de la Llotja el 1994, l'exposició Inici i obra recent a Esbaluart el 2005 i diverses mostres a la Galeria Altair. Precisament Altair exposa el seu treball dels dos darrers anys. L'obra d'Erwin Bechtold presenta un concepte espiritual molt significatiu, la dualitat, la confrontació d'elements oposats. No cerca l'harmonia entre contrastos. Porque el nuestro mundo también es muy armónico, es decir, que yo veo mucho la vida en estos contrastes y además es muy... es un momento muy humano que somos, por una parte, seres de razón y por otra parte somos unas bestias, es decir, incontrolados. La seva pintura aprofundeix en les confrontacions que s'articulen entre la geometria i els senyals efectuats de manera ràpida i descontrolada. La raó i l'emoció són el fil conductor del seu treball. La pintura válida, sobretot hoy día, no és servir al gusto cotidiano. Yo creo que también la pintura siempre debe ser una provocación, en cierto sentido, o por lo menos oposición a lo que nos dice el mundo. El joc de desordres controlats que hi ha a la seva obra intenta transferir aquest complex enigma a la realitat artística.